Estem a Lleida. La ciutat mostra amb orgull el gran patrimoni històric i la modernitat urbanística de primera línia que té. Estem a la Llotja, teatre i equipament cultural de referència reconegut mundialment, en una situació privilegiada, construït a Pardinyes, en el lloc que va ser durant dècades el cor de l'activitat econòmica lligada al treball i a la cultura de l'horta, el mercat dels pagesos. Ara, és un potent centre organitzador permanent de tot tipus d'esdeveniments, locals, nacionals i internacionals. Dissenyat per l'arquitecta holandesa Francine Hubert, es va començar a construir el 2007. Modern, impactant, per fora i per dins. Premi Internacional d'Arquitectura. Inaugurat el 2010, amb una coproducció amb el Gran Teatre del Liceu. La plaça que l'envolta és també un espai de reunió, d'activitats a l'aire lliure. Vist amb els ulls del dron, les perspectives que anem veient des dels diferents angles són espectaculars. Prop del riu, prop de l'estació del tren, prop de tots els punts de la ciutat. La porta oberta, acollidors i atents, ens conviden a entrar. Pugem per anar a algun dels 36 espais que té. Porten noms de lleidatanes i lleidatans il·lustres. Comencem per la sala Martina Castells. Multifuncional, adaptable i transformadora a mida de l'activitat que s'hi organitza. Diàfana, clara, molt còmoda. La sala Leandre Cristòfol, en forma d'auditori, un espai molt acollidor, quasi per a 400 persones, equipat del tot per qualsevol tipus d'activitat. La sala Maria Mercè Marçal, situada en un lateral, a la voreta del riu. Des d'aquí es poden veure unes vistes fantàstiques del Pas del Segre. És un espai de grans dimensions que també ens transforma a mida de l'esdeveniment que hi ha. La sala Maria Rúbies també s'adapta a l'activitat. A les portes, a les parets, representacions de fulles d'arbre amb els colors representatius de la ciutat ens porten a la sala principal, al vestíbul, Enric Granados. És molt gran, molt acollidor, molt polivalent. Continuem el viatge per les plantes, gaudint de l'espai modern, de l'ambient acollidor que s'hi respira, de les vistes per tot arreu, pels finestrals. De l'art de les parets. Baixem al hall.
un espai tothora guardat per professionals que atenen, acullen i informen tothom amb diligència i amabilitat. A la dreta, entrem a l'espai més emblemàtic i impactant del conjunt, l'Auditori Ricard Vinyes. Preciós. Un escenari molt gran, amb una acústica excepcional, que ha permès gaudir de les millors obres nacionals i internacionals de dansa, de teatre, d'òpera. Els arbres que decoren les parets representen la terra, l'horta, Lleida. A l'esquerra del hall, propet de la sala Ricard Vinyes, hi ha la moderna cafeteria-restaurant, acollidora, d'alta qualitat, de productes a proximitat. Sortim per la porta del davall. Ens enlairem un altre cop per admirar la llotja un cop més, des de dalt. És un dels 3 equipaments escènics més importants de Catalunya. És un dels més importants d'Europa, també. És a Lleida. La llotja, la seu, orgull de ciutat.